Hola, molt bones i fresques. Som aquí a TV Gràcia, una vegada més, com no, al canal del barri i també de Barcelona. Avui, càmera en mà i així molt en directe i en viu, tenim aquí el candidat a l'alcaldia de Barcelona, el senyor Trias. I bé, això s'ha fet aquí a la plaça Virreina. Com veieu, s'ha improvisat aquí una mica de carpes i això, i bueno, anem a veure, perquè s'ha posat a veure una miqueta, a veure què és el que ens explica. Si tenim temps, és un home molt ocupat, però si tenim temps li farem algunes preguntes, sobretot de mobilitat, i a veure què ens diu. Així que som-hi, anem a gaudir de les paraules que ens pot compartir avui el candidat a l'alcaldia de Barcelona. Anem-hi. Xavier Trias i Vidal és un metge i polític espanyol que va ser alcalde de Barcelona entre el 2011 i el 2015. Entre altres responsabilitats de la Generalitat de Catalunya, ha estat conseller de Sanitat i de la presidència durant els governs de Jordi Pujol. Avui ha estat el primer acte territorial i s'ha fet al nostre estimat barri de Gràcia. I com veieu, aquí tenim a Jordi Turull, entre molts convidats que ha vingut i molts amics, i ha estat la veritat és un ambient bastant festiu, molt amable, i hem estat tots molt a gust, la veritat. Xavier Trias és el candidat de Junts a l'alcaldia de la capital catalana a les eleccions municipals del 2023. Aquest barri, aquesta vila de Gràcia, que tant ens estimem totes i tots. Fa uns mesos, quan el Xavier Trias va dir que es presentava com a alcalde, es parlava de l'efecte Trias, efecte amb B. I jo vaig fer un tuit en aquell moment dient que qui el faria alcalde no seria l'efecte, sinó l'afecte a Trias. L'estima que la gent d'aquesta ciutat té per aquest gran alcalde que vàrem tenir, que tornarem a tenir. Benvinguts tots, en nom meu i en nom de tots els candidats graciens que som aquí, de la Lali Biosca, de la Cili Manzano, d'en Ricardet, d'en Xavier Ferrés i de tots els que parlaran després. Com recordàvem fa pocs dies en un article a l'Independent, la política fa moltes voltes. Creiem que això era impossible i ho hem aconseguit. Estem aquí, estem al carrer, ningú ens treu del carrer i venim a guanyar Barcelona. Molt bona tarda a totes i a tots. Alcalde Trias, Xavier, benvingut al barri de Gràcia. És un goig pels que som de Gràcia poder explicar el nostre barri, no? Que és un univers en ell mateix, que tens al voltant de casa, a 5 minuts caminant, tota mena d'entitats per fer-hi totes les activitats, des del camp de l'Europa on jugar a futbol fins a tota mena de teatres, cercles musicals, culturals, esplais, excursionistes, mercats, botigues. Per tant, és el millor de la vida de poble al mig de la gran ciutat. El candidat promet governar sense sectarismes i per tothom. La veritat, pinta molt bé. Xavier Trias ha estat l'alcaldable sorpresa d'aquestes eleccions municipals de Barcelona, i d'això no hi ha dubte. Molt bona tarda, i com tots estic molt content d'estar al barri, al meu barri, al barri de Gràcia. He viscut la major part de la meva vida a la Salut, ara estic vivint a Vallcarca, i realment, com deia el Ramon, doncs els meus fills han anat a l'escola al Turó del Cargol, el meu fill juga a l'Europa, soc soci de l'Europa i amb orgull també, i per tant doncs és un goig poder estar aquí. Molt bona tarda. En un dia com avui, jo crec que tots ens hem de dir que ja falta menys. Ja falta menys. Falten menys de 15 dies perquè hi hagi un canvi. I ens fa moltíssima il·lusió una llista que representa aquest canvi i que és una llista molt i molt gracienca, poder fer el primer acte territorial que forma part de la campanya, doncs precisament a la plaça de la Virreina, a Gràcia. Convidar-te a pujar a l'escenari i que comparteixis amb tots nosaltres aquest projecte per Barcelona. Amb tots nosaltres, l'alcalde Trias.
Em portava uns papers, però no els faré servir. Escolta, ja heu vist, ho saben tot, perquè ens ha passat una cosa. Normalment a les llistes electorals hi havia un predomini important de Sarrià Sant Gervasi. I ara això ja no és així, és Gràcia. La vila de Gràcia, la que domina aquesta candidatura, la que influeix importantment aquesta candidatura, i això és un mèrit de tots vosaltres, és un mèrit de tots vosaltres. Gràcia acumula un conjunt de gent que sempre ha tingut una actitud cívica, de dedicació, de ser capaços de crear ciutat. I això és una mica la Gràcia. Per això Gràcia diu, som la vila de Gràcia. Som la vila de Gràcia. I ho hem de dir clar. I això és una idea que l'hem de tenir al cap. Té unes característiques molt pròpies que hem de respectar, que hem d'impulsar i hem de fer que les coses vagin endavant. Escolteu, abans es deia, molta gent de Barcelona ha perdut la il·lusió, ha perdut l'autoestima. Per què? Perquè es creu que hi ha coses que no funcionen, Què no funciona? La neteja, la seguretat. Què no funciona? La mobilitat. Hi ha un conjunt de coses que ens afecten i que la gent es desmoralitza. I això exigeix un canvi. Nosaltres farem aquest canvi de persones que coneguin bé la realitat i persones que siguin capaces d'entendre que aquest canvi es fa per les persones. Les coses que fem, les fem per les persones. Quan tu fas un pla de mobilitat, el fas per les persones. El pla de mobilitat que avui dia hi ha en aquesta ciutat sembla ben bé que vagi contra les persones. Ho fem difícil. En lloc de dir què li aniria bé a la gent, no, què fem perquè no funcionin els cotxes? Escolta, és veritat que s'ha de pacificar el trànsit, però ho hem de fer de manera que li vagi bé a les persones. I això ens passa una mica amb totes les coses. La neteja, la seguretat. Nosaltres necessitem una ciutat segura. Perquè passin aquestes coses hi ha una cosa bàsica. Lideratge. Necessitem un alcalde que s'ho cregui, que es cregui que és l'alcalde de la ciutat, que es cregui que representa a tothom, el votin o no el votin, que representa a tothom i que busqui acords amb tothom. I aquest lideratge, a més, ha d'anar acompanyat d'una altra cosa que jo crec que és bàsica, que és la capacitat de diàleg, i un alcalde ha d'anar acompanyat d'un gran equip. Nosaltres tenim un gran equip perquè són persones amb formació, amb coneixement, compromeses, i això és molt important. Aquest és el gran canvi d'aquesta ciutat. No és per desmereixer els que hi ha, però és veritat, no tenen la capacitat que té l'equip que jo porto. Amb bones enquestes i una candidatura més personal que de partit, el candidat de Junts ha estat acompanyat d'una dinàmica molt positiva i amb propostes molt interessants que poden realment portar moltes solucions tal i com està Barcelona avui en dia. Al final ha estat molt emotiu i, com he dit al principi, amb un acte bastant festiu, molt familiar i, la veritat, tot molt agradable. Així que, xapó, bravo per Xavier Trias. Bé, gent, fins aquí el programa d'avui ha estat molt interessant. Aquest home ha dit coses que m'han agradat. La veritat és que són molts els candidats a l'alcaldia de Barcelona i cadascú té les seves coses, no? Però anem escoltant perquè Trias m'ha agradat. I això ha sigut tot. No hem pogut preguntar-li perquè és que ha vingut molta gent al final, molta premsa, moltes preguntes. És un home amb moltes coses que fer
i evidentment no hem tingut. Però si podem ens enganxarem i tindrem entrevistes, si pot ser, és una de les idees del programa, agafar-los individualment i que ens expliquin coses, moltes coses que han de parlar de Barcelona a cadascú dels candidats o a tots aquells que puguem. Així que fins aquí el programa d'avui i espero que us hagi agradat, res més. En breu ens tornem a veure, gent, una abraçada molt forta, a cuidar-se.